Bon dia, són les 6:15 del matí, vam venir ahir la nit i ens hem posat a dormir aquí al costat de Villerac, intentant avançar el màxim possible. I ara arribem, aquí estan dormint la Ruth i la Cris. Estan aquí, no les despertarem encara, menys d'hora, César i jo hem dormit aquí estirats en el cotxe i la resta de companys com el Joan Alsina està saludant. Villerac, 8 del matí, a punt de començar la sortida. Bueno, ara ja sí que sortim de Villerac en direcció la gran aventura cap a Cortalets. Bueno, Cris, Joan, Ruth, Cristina, vale, llavors aquí tenim el César, Miquel i Quim en direcció a Cortalets. Vinga, fins després. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Mira, he començat la pujada, Sí, de moment recuperant l'eix, molt bé. però bueno, amb gana. Molt bé. Com va per aquí darrere? Molt bé! Bueno, aviam si apreteu, perquè sempre us tinc a darrere, És que ets una màquina, tio. Coño, tio, hòstia. No heu parat. Me teniu cansat ja, Joan? Què passa? Ja una cosineta. Bueno, la Ruth i el Quim. Què tal? Hola. Put me by the window, let me see outside. Look at all the places where all my family died. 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 Aquí inflant la roda, una miqueta. I ara pujant. Que maco. Ja està el riu amb una bassa i tot, tio. Ui, és quan passo d'aquí. A veure si puja. Ui. Bueno, parem aquí a... La Moulin, 1.183 metres i parem a menjar una miqueta. A baix també, Sí, sí. Hola, cracs! Bueno, comença a sentir-se soroll de trons. Estem a 1.500, o sigui que encara ens queden 700. Bueno, Déu-n'hi-do. Hosti, com puja la boira, tu. Allà, allà.
està bé. I estem ja... Mira, mira quin... Hòstia, que maco, tu. Ens hem mullat. Falta la Heidi, tío, la bolita. Que maco, que maco. La Heidi i l'abuelito, tu. Bueno, per fi hem arribat a Cortalets, hòstia. Joder. Vinga, adeu. Buenos días, Cris. ¡Ey! Que vamos Estamos a a punto subir de... al Canigó. ¿Dónde vamos a subir? Sí, Enséñalo. pero Creemos vamos. que es, pero si no, estará por allí, ¿no? Exacto. Bueno, pues por allí serà. Són les 8 del matí. Després de la tempesta ve la calma. Ahir a la nit va ploure molt. I avui ja veieu quin dia més maco està fent. Saludeu aquí darrere. Joan, Cris, Quim... Vinga. Cap allà que ens anem al Canigó. Que maco! Allà al mar. Ja es veu al mar, Miquel. Sí, una passada, tu. Oh. Bueno, avui estem fent la segona part de la sortida d'aquest cap de setmana. Ahir era bicicleta Prades Cortalets. Al final, bueno, s'ha espatllat la bicicleta, vaig tindre de caminar una mica. Vam tenir un parell d'hores, les últimes 2 hores de forta pluja, que ens va deixar calats. Però bueno, ara està tot més o menys sec. Al matí fa bon temps i ens estem anant a pujar al Canigó. Vinga, a veure què triem. Ens han dit 2 hores. Hola, Cris. Hola, mira, ¿Qué tal? aquí ¿Qué tal? tenemos el glaciar, una buenísima lengua de nieve, Sí. impresionante, y al final podemos ver el mar con un reflejo de sol que es algo brutal porque Bueno. es todo anaranjado. Estem pujant al Canigó, Al Canigó, eh? Estem pujant al Esto Canigó. molt bonic, eh? Estem a punt d'arribar, eh? Sí. I 133 de moment. Vinga. Perquè encara hi ha gel. Arrima't a la paret, allà, eh? Arrima't allà, per si un cas. Tu sempre cap allà. Vale, per allà passes i ja està. Hòstia, Miquel, està a punt d'arribar, eh? Mira el llac aquell que hem vist allà baix, tio. Cuidao, no t'ha d'allò, eh? Allà. He fet aquella foto allà. Guapo, eh? Listen to the sound of all the lonely people who live beneath Joder. the ground. Don't listen to another, Bueno, just una passada, listen maco to és això. yourself. 'Cause only change Ens can anem happen allà dalt. when you change Ara que està la yourself. cosa una miqueta fina, ens anem acostant I won't al run, cim del Canigó. I won't hide. I only want to live, Aquí es veu ja, to live my life. aquí estem amunt. Oh,
Bueno, arribant al cim, Hem arribat, Courage of conviction. Everything you do. L'hume sempre... Ahora, acercaros a la Tot arreu cruz. està sempre l'hume, sempre tot arreu. Hombre, Only falls on Acercaros a la cruz que está muy solicitada. un segon, one excuse. Cuidado, cuidado, que no... I tant, i tant. No digui. Espera, que es muy lenta. Venga, hacemos un grupo. Perdón, Aquí han parada, César, César. No, ara ens hem de fer una amb la bandera, No, no, a poco tiempo se nos ha dado la vuelta. Quim. Vale, ¿nos hacéis una con la arroz? Que se nos vende entera. Algú que vegi més que jo. Bueno, hem arribat, A veure, aquí, estos dedos. Aquí. Hòstia, hem arribat aquí dalt al cim del Canigó. Mira, sí, així, molt bé. Molt bé. Entera la cruz entera también, ¿eh? A la cruz farà. A lo mejor tienes que ir un poco más tiempo. ¿Una segunda? Ah, quedado chulo, ¿eh? Doble cruz, ¿eh? Estás separado de la ¿A qué? ¿Por dónde bajamos al final? ¿Por dónde hemos subido? No, pero esta subida por aquí es lo más guapo, porque tienes una buena trasera antes de llegar, Sí, ja... que es muy guapa. Bueno, hem de vigilar a la baixada perquè hi ha trossos de gel i, bueno, hem d'anar amb cuidado. Bueno, ja estem iniciant la baixada de fa un ratet i, bueno, molt bé, ha sigut un espectacle poder arribar al Canigó aquí amb els companys. Ja... ¿Qué tal, Jordi, la bajada? Bien. ¿Sí o qué? Mejor que la subida, ¿Sí? Bueno, no hay tanto hielo, o sea que... Mira este paisaje, ¿eh? Está muy bonito esto. ¿Un saludo? Bueno, doncs estem arribant ja al refugi de Cortalets, on acaba la caminada d'avui. Quina hora és ara, nois? 11:30. Què hem sortit a les 8? 3 hores i quart, per anar i tornar del Canigó des de Cortalets. Reportatge fotogràfic. Reportatge fotogràfic. Ens hem fotut una paelleta. Hòstia, una paella, tu. Hòstia, vaya, la paella de dalt, el xiringuito. Paella, vale.